El president Pedro Sánchez demana als independentistes que deixin de mentir. Meritxell Batet insta a votar per no permetre que la dreta faci retrocedir la societat. Miquel Iceta assegura que no hi haurà ni independència ni referèndum. Adriana Lastra recorda els drets que s'estan recuperant amb el govern de Pedro Sánchez. Jaume Collboni posa en valor el PSC com a transformador dels pobles i ciutats. Raúl Moreno vol una comissió d'estudi sobre els abusos sexuals a Catalunya. Per últim, el PSC s'uneix a l'Hora del Planeta per defensar la sostenibilitat.